tindre avui amb nosaltres a Jordi, Jordi Manín Montfort, de Bales Generales del Maestrat, 1974, és professor de física i química de l'IES de Vilafranca, el que passa que ara diu que ara mateix no està fent classes, sinó que està dedicat més a ser fill, no? Vilafranca sabeu que està a la comarca d'Espòs, a Castelló. Bueno, ell és membre d'unes quantes associacions, com és el Centre d'Estudis d'Esports, també de la coordinadora d'entitats del Maestrat i del grup coordinador del Fòrum de la Nova Ruralitat. Com a membre d'aquests grups ha publicat diversos articles en el Temps, Mètode, Saó i Temps de Flanja. Després, en l'àmbit de l'educació, ha presentat ponències en diferents jornades i congressos i ha publicat articles i revistes en revistes com Graó, Quadernos de Pedagogia i la revista de Física. També en aquest aspecte acadèmic és coautor i també un autor que s'anomena Ramon Barlà, un company, del llibre Educar en la Societat del Coneixement de 2011. Ha publicat també una novel·la que s'anomena Tota pedra fa paret, des del 2014, crec. 2013. Bé, més coses de... Bueno, el llibre que presenta aquesta nit s'anomena Educar per al col·lapse. Subtítol, Reflexions des de l'aula. Perquè està orientat sobretot a l'ensenyament, encara que sempre són reflexions per a tot, per a tothom. Va ser publicat en l'editorial Tornada l'any passat, el 2022. En ell advertís que el segle XXI, com tots ja sabem massa el que ens espera, estarà marcat per una suma de crisis, com per exemple la climàtica, l'energètica, la digital, la social, pèrdua de biodiversitat, etc. Des del món educatiu, ell planteja, Jordi, que no podem ser simples espectadors d'aquests canvis, sinó que tenim la responsabilitat de preparar les noves generacions que passen per les nostres aules per a un futur que es presenta complicat. I llig, ja li dono pas a ell, llig una cita del seu llibre, d'este llibre, però que no l'ha agafat d'ahir precisament, l'ha agafat d'una revista que es diu La Voz dels Llibres, una prova que el llibre està tenint ressò, és que apareix que sempre l'he comentat de La Voz dels Llibres, i diu el següent. L'any 2020 la humanitat va consumir 1,6 planetes Terra. No cal dir que consumir 0,6 planetes Terra de més es fa a costa de les generacions futures, perquè evidentment el planeta és finit. Davant d'aquest escenari només hi ha una possibilitat real, malgrat que no agrada al mercat, no agrada al neoliberalisme, no agrada al consumisme, que és de créixer. Però això de créixer està complicat. Hi ha alguna cosa que passa. Moltes gràcies per convidar-me a Castalla. Jo tenia pendent de vindre a Castellà, vindria a uns gaspatxos amb un company, en Ferran. Però fa 15 anys que ho tenim pendent i no ho trobem de manera. Però no tornarem, però no ho trobem de sort. Sí. No ho tornarem, vindrem fam, eh? Vindrem amb el despertit que has de vindrem fam. Doncs bé, el llibre us explicarem una mica com neix el llibre i per què té un títol tan colpidor, si voleu. El llibre neix, com diu el seu títol, d'unes reflexions des de l'aula. D'entrar un dia a l'aula després de la pandèmia, després d'haver estat tancats, i tot això tindria temps de cavilar i de trobar-nos. Perquè vaig veure aquells alumnes, que no era tutor d'un segon d'ESO, i vaig començar a pensar en quin moment ells s'incorporarien a la vida
calcular més o menys, jo estic parlant del 2000, doncs la tardor del 2020, el curs 2021, i aquests crios entraven dins de la vida laboral cap al 2030. A més, coincidint amb allò de l'agenda 2030, els objectius de desenvolupament sostenible i tota la història. I me'n vaig adonar que el 2030, el món, jo almenys, en tota la sèrie d'evidències que anàvem tenint, doncs que no seria ben bé com ens estàvem prometent o ens estàvem fent veure que seria. I a partir d'aquí va una mica de vertigen, perquè clar, el que nosaltres fem a l'aula està, nosaltres estem al servei dels alumnes. I hem de fer coses que siguin útils per al dia de demà. Evidentment, hem d'aprendre, però també els hem de donar eines per afrontar doncs, el dia a dia que es trobaran. I per primera vegada, estava més de 20 anys fent classe, doncs no era capaç d'albinar com seria aquest futur. Per exemple, us poso un exemple molt concret. Continuament dient-nos que tindrem un futur altament digitalitzat. I això és fals. Almenys no serà un futur altament digitalitzat per tots. Això és un moment. Això almenys sí que tindrà altament digitalitzat. Però aquesta, diguem, universalització de la digitalització, ja ens podem fer la idea que no serà així. Però a vegades més evidents que una indústria com és la de l'automòbil es veu forçada a aturar la producció perquè falten microxips. Això passa bé quan estava escrivint el llibre, però és que des que es va publicar fins ara la quantitat d'empreses, no només la Ford del Mossafes, la Seat a Martorell, Volkswagen a Navarra, la Mercedes a Vitoria, tots han hagut de parar en algun moment la producció i pagar una Seat no són 4 euros, val unes quantes perres, això. I ara ho he de parar per falta de subministrament d'això. Estem veient darrerament, continuament, acomiadaments en empreses com Facebook, que es diu Meta, Spotify, Amazon, que és la líder de les vendes online, està tancant centres de distribució i també està viatjant al carrer. És a dir, tot el sector tecnològic està com donant senyals, una l'última, la del Silicon Valley Bank, no? Aquesta setmana. És això, és que és un no para. Cada setmana van eixint, diguem, evidències de que això no serà així. Això pel que fa al món de la digitalització, però en qualsevol altre àmbit anem trobant el mateix. I aleshores, clar, jo mirava el que estem fent a l'aula i el que els esperava i veia com una dissonància, que això no acabava de quadrar. Em vaig replantejar doncs, què he de fer a l'aula, no? Perquè els sigui útil. I a partir d'ahir naix la idea d'escriure un article, com deies, per la revista Sabor. El Centre d'Estudis d'Esports té una col·laboració amb la revista Sabor i tant els envia un article. I vaig començar a escriure un article per a Sabor. Conforme anava escrivint, allò anava creixent i vaig veure que un article no podia ser, doncs en farem dos, no? Allò de un i dos. Però anava creixent, cada vegada que anava fent més que obrir portes i finestres, i al final vaig veure que allò estava agafant prou cos com a intentar escriure un petit assaig i al final doncs va aparèixer el llibre. El llibre té tres parts. En la primera part una mica està totes les motivacions del per què em poso a escriure, una mica fet un resum ara. La segona part és una descripció de les diferents crisis que d'alguna manera són les que ens conduïxen a aquest col·lapse. Trobo que era honest explicar per què parlo de col·lapse. Per tant, hi havia una part que de veritat em va portar molt mal de caps perquè ni la volia fer molt extensa, no volia que fos un tractat sobre el col·lapse. Primer, no tinc la formació més adequada per parlar, per fer un tractat sobre això, però sí donar com a mínim unes pinzellades per justificar per què parlo de col·lapse. I una tercera part en la que ja dic, bueno, i ara què? No podem parlar de col·lapse i ja està, i marxem cap a casa. Com tractem això amb l'alumnat? Què podem fer avui? Com podem donar eines perquè este alumnat que tenim ara entre mans, penseu que l'alumnat que als instituts que enguany està fent segon de batxillerat van néixer el 2005. És a dir, quan ells van néixer estava tot el que és venut.
molt fent. Això està tot fet. Per tant, no els podem ni culpabilitzar, ni els podem demanar que ho solucionin tot. Ni els podem dir, mira, la solució és esta, és a dir, fer això seria un acte d'egoisme extrem, no? Perquè si tenim la solució, perquè no l'apliquem nosaltres. Per tant, el primer que hem de fer és reconèixer-los en tota la humilitat del món que d'entrada ho hem fet molt malament, que no tenim la solució i que confiem que ells la puguen trobar, o com a mínim que puguen trobar la manera d'adaptar-se a la nova situació que s'està dibuixant. I el que sí que podem és pensar quin tipus d'eines o quin tipus d'actituds els poden ser útils per a aquest escenari que s'hi dibuixi. Pel que fa a les diferents crisis, el llibre toca la crisi climàtica, toca la crisi energètica, aquestes dues, jo com a professor de física i química feia molts anys que les anava seguint i anava explicant coses a l'aula, són dues crisis que es retroalimenten, de fet, i que podríem dir que la crisi climàtica és conseqüència de l'energètica. No? L'abús de la crema de combustibles fòssils doncs, ha fet que un dels residus que genera aquesta crema són les emissions de gasos d'efecte hivernacle, sobretot de diòxid de carboni, doncs han generat un escalfament que està provocant aquest canvi climàtic que el tenim damunt. No, a vegades es parla, o també als instituts i les escoles, diuen allò, hem de lluitar contra el canvi climàtic. No, deixem-ho estar. Contra el canvi climàtic no hem de lluitar. El canvi climàtic ja l'estem patint. De fet, el 2005, quan van néixer els alumnes del centre de batxillerat, ja l'estaven patint. Ells no tenen la sensació que el clima ha canviat. O sigui, tota la història que són capaços de recordar ells, tots els anys que són capaços de recordar, sempre ha fet calor i alguna vegada ha fet fred, però dic, no, aquesta sensació de que ha canviat no la tenen, la tenen jo més nosaltres o legislacions que ja ens han deixat que no la tenen. Però entenguem que això sí que és una conseqüència d'ells. També va bé fer-los veure que si mirem endavant els pronòstics doncs són... els coneixeu, no? Les caires que el fa bé no els porten un poc. Tampoc és qüestió de matxacar-los molt sobre el canvi climàtic, perquè quan tu entres a l'aula i dius avui parlem del canvi climàtic, fan... ja està. Un altre canvi. Les estem carregant el planeta... Doncs tot això, fora. Això els ho hem d'entendre, no? I és una de les primeres coses. No ens estem carregant el planeta. Això és un discurs, jo crec que molt equivocat. El planeta sobreviurà al que fem. El planeta ha patit crisis molt més fortes i 5 extincions massives, canvis a nivell geològic, de composició de l'atmosfera molt més bèsties que el que estem provocant nosaltres. El que sí que els hem de fer entendre és que ens estem carregant, de la mateixa manera que no ens estem carregant el planeta, tampoc l'hem de salvar, no som els salvadors del planeta. En tot cas, el que sí que estem fent és posar en un risc molt seriós les condicions que permeten la vida a la Terra. Això sí. I en concret les que permeten la vida de l'espècie humana, de l'Homo sapiens. Arrossegarem a moltes altres espècies, però hi haurà algunes que inclús en surten beneficiades, com nosaltres. Nosaltres som fruit de 5 extincions massives, prèvies, si no ho hem de perdre de vista. Aleshores, quan tu canvies el focus, ja comencem a escoltar-te. Perquè quan parlem del planeta, d'alguna manera el que estem fent és que estem fent el joc també a la causa de tot, en parlaré després. I és desviar l'atenció. No? Ens preocupem del planeta, si estem parlant del planeta i el planeta és tan gran i tan poc tangible, en el fons, que no saps on has de tocar. No saps on has d'actuar, no començaves un planeta. No, és tan gran que no veuen la manera de fer-ho. No? Aleshores, a partir d'ahir,
En la crisi climàtica el tenim clara, crisi energètica, fer-los veure que els combustibles fòssils són finits, que no n'hi ha tots els que vulguem, i s'estan acabant, ja tenim senyals que s'estan acabant. El famós peak oil, no? Allò que era com... Jo sempre he sentit que era 30 anys de petroli, no? Però anava a l'institut i m'ho diuen, i ara m'ho tornem a dir. El que passa és que ara hi ha gent que diu, no, és que ja l'hem passat. I ho diu gent que es dedica a estudiar això. I, gent que, i no una persona, són diferents. Però a part vas veient moviments geopolítics, allà que hi vol esmentar. I encara que no ho fos, el que és evident és que els recursos són finits. Cada vegada hi haurà menys. I si no hem passat el peak oil, el passarem d'aquí a poc. Si en comptes de posar el peak oil el 2030, el posem el 2080, és a cal que corre per ell, no. Si tot va bé, arribarà el 2100. Immediato, si no compta com aquell. Però si posem el objectiu al 2080, jo estic segur que tots coincidirem en que el 2080 poc petroli quedarà, o el que quedarà no estarà en condicions de ser extret, comercialitzat o tractat, no? Estos alumnes que us deia de segon d'ESO, quan vaig començar a recabilar, ja els en parlava, com a tutor, com a tutoria, parlàvem molt d'aquestes coses, els deia, dic, és que va tros, no tindreu cotxe. Però li miraven que se'ls estigui a tirar una maldició. Però és que, i quan li poso els matins, no en tindreu una propietat. I va tros, i la prova, és que per desgràcia, doncs ja estem dient, d'entrada, una disminució en les vendes de cotxes, ho heu vist, els de lloguer, disparats de preu. La Unió Europea plantejant el liquidar les vendes de cotxes de combustió, a partir del combustió intern, a partir del 2035. Ja ho veurem, sí, això. Perquè Ferraris no és, un Ferrari macerat i una cosa d'estes, això és tira-li. Però a nivell utilitari, no. De la mobilitat basada en el gasoil o en la gasolina és descomptatge. I tant més que siguin 10 anys, 12 com 20 dels descomptatge. L'alternativa quina és? El cotxe elèctric? Ja ens ho podem trobar del cap. Ara, evidentment, s'ha de tenir la idea que el cotxe elèctric substituirà el de combustió interna, perquè d'alguna manera s'ha de poder justificar tota la quantitat de diners públics que s'estan vessant en tot el sector de l'electrificació de la mobilitat. Bé sigui en gigafactories, bé sigui en instal·lacions, macroinstal·lacions de renovables per subministrar l'electricitat que caldrà, el que sigui. I no serà així. El cotxe elèctric n'hi haurà, sí que n'hi haurà. N'hi haurà per tothom, al nivell que tenim ara un cotxe, no. Uns pocs, sí. Ho dic a cada presentació, en els diners públics dels treballadors d'avui estem subvencionant la mobilitat d'uns pocs de demà. I demà posem la 10, 20, els llistats, si voleu. Però llavors el nivell de mobilitat canviarà. Potser sí que tindran cotxe, però l'haurem de compartir. Haurem de tindre un cotxe o una espècie de renting, o el tipus del bici aquest, com a les ciutats, que ara llogues la bici, te'n vas a sentir la bici... Però és una cosa semblant als cotxes. Això ja està. Al Valat dels Sorells tenen una cooperativa de mobilitat. Això canvia. Clar, quan ens ho deia, m'he mirat a llegum i m'he dit, què ens està dient ara? Dic, no està mòbil, està un poc. Jo he passat de quan poso algú que li estigui tenint el mòbil, allò que li dava l'atenció, diria, però si tant. Que això s'acabi. I de fet, les vendes de mòbils estan baixant. S'han estancat i començaran a baixar. I començaran a baixar amb un increment del preu dels dispositius, allò de la llei del mercat. En definitiva, l'escenari que s'hi dibuixa no és massa bo en aquest sentit. És a dir, no és massa bo per continuar fent el que fèiem. Clar, quan els clients comencen a dir, això ho podràs fer, això no sé què, allò o l'altre,
en aquesta crisi de gent que va acompanyar la crisi de recursos materials, no? Perquè el problema del molestar també tots els minerals que calen per poder treballar. Jo m'ho volia dir com a professor de química, quan no? S'escriu a la taula periòdica, veig els elements de quan si recordo quan estudiava química, els de les files de baix, no? Veig que sempre algú que diu, això no cal, no? Dic, bueno, mira, la teva pantalla del mòbil, és l'escrolling infinita i tal, pots fer anar gràcies a que poses i vídeo, poses... es posa una infografia en aquell moment en tots els detalls que calen per fer un mòbil. I comencem a dir els noms, tots els ràpids. I clar, quan s'han mirat aixina, diuen, no ho sé perquè s'hi diuen terres rares, perquè es troben molt dispersos en la natura. I introduïs una cosa a l'aula que fa 10 anys no introduïa, no feia. I ara, bé, per exemple, aquestes coses que hem de començar a explicar, dic una mica en la tercera part, en el meu cas, explicar la disponibilitat dels elements. Perquè clar, és quan veuen la taula periòdica, tots els quadradets són iguals. I és com si el digueres a la tenda i dius, mira, posa'm una quarta de xulles i un... No. Això no tot són... La disponibilitat no és tota la mateixa. I a més és finita. S'acaba. No hi ha una reposició. Això s'acaba. I quan comences a explicar això, se n'adonen de la vulnerabilitat de la permanència d'això, dels mòbils, per exemple. No sé si sabíeu, per fer un detall, que el mòbil que tenim, la concentració d'or que hi ha al mòbil és més alta que la concentració d'or a les mines d'or. No sé si... Cap de volar, era. Som rics. El problema quin és? Separar l'or. Perquè algú potser està pensant, no, però tots aquests minerals, tots aquests materials que hem utilitzat es poden reciclar, allò de l'economia circular. Té un problema enorme. A banda del cost energètic de fer això, que segons en quins moments fins i tot pot ser interessant reciclar, no? Extreure i recuperar els metalls, tenim un problema molt gros, i és que la majoria dels dispositius i dels objectes en els que vivim no es van dissenyar pensant en el seu reciclatge. I què passa? Doncs que quan ara volem anar a reciclar ens trobem els nostres problemes, que no podem separar això d'allà. Com separem els plàstics d'un cotxe per tornar a utilitzar? Quants tipus de plàstics hi ha en un cotxe? Algú ha pensat en què els puguem recuperar? No, perquè si fem això, incrementa el cost del cotxe. I com anem en una qüestió de rendibilitat sempre, doncs això no s'ha tingut en compte. I ara ho estem pagant d'alguna manera. I bé, tot això que porta també una crisi social, ja ho estem veient. La invasió d'Ucraïna per part de Putin, de Rússia, al final tindrà que ser la OTAN que va ser treballar a nivell geopolític el que està passant, o almenys jo ho interpreto així, és que s'està jugant una guerra, o el que diria, s'està jugant la primera guerra del segle XXI, en un afany de posicionar-se pels recursos. Aquests recursos són energètics, evidentment, i l'alimentació. La crisi alimentària que s'ha derivat de totes aquestes altres és terrible. Tenim una alimentació basada en la globalització, en produir ací i vendre allà, una alimentació basada en una producció intensiva a partir de fertilitzants, i ahir tenim un taló d'Aquiles. Perquè els fertilitzants nitrogenats tots s'obtenen a partir d'una síntesi química de Haber-Bosch, que el que fa és agafar nitrogen atmosfèric, el refreny és 39% de nitrogen. Però els organismes no... Alguns sí, evidentment. Però no podem agarrar aquest nitrogen per fer les proteïnes que necessitem, per fer els aminoàcids que necessitem. Necessitem que algú faci que agarri aquest nitrogen i incorpori hidrogen per fer amoníac i els derivats amoníacals i així incorporar-hi com aminoàcids. Això el senyor Haber-Bosch ho va fer en laboratori,
Sí, a partir de la síntesi amb gas natural va aconseguir fer això. Que el gas tingués la ingenuïtat, no us ho he explicat, ho heu sentit durant tots aquests mesos, no? A qui ha afectat és a la producció de fertilitzants. Fins al punt que fertilitza, per exemple, l'estat espanyol, el mes de maig, si no m'equivoco, va tancar totes les plantes perquè no podia assumir els costos energètics d'electricitat i tal com del gas. Però clar, que els fertilitzants deixin de produir-se, el que provoca és que la collita del 2023 està de compromesa. Quan a Rússia li van aplicar les primeres restriccions per invadir Ucraïna, econòmiques i demés, Rússia va respondre prohibint les exportacions de fertilitzants, de nitrat amònic i d'altres coses. Hi ha gent que no ho entén i diu, estos que fan ara. Bueno, ells estaven lluitant aquesta guerra i no tenen pressa, tranquil·lament, i anar esperant el cicle de les collites i de l'hivern. Allò del joc de tros, que diuen que winter is coming, doncs la fam també és coming. Van tancar el cordó d'Essa, primer, prohibir les exportacions de gra. Després s'ho donen deixant anar, no? Però, allò era la collita del 2022-2021, però és que el 2023 a Ucraïna, que és capaç de donar menjars en cereals a 600 milions de persones, Ucraïna ha pogut treballar els camps. Donem pressa. A nivell global, hi ha molts llocs on la manca de fertilitzants està provocant un canvi de cicle, bueno, un canvi de dinàmiques agrícoles. Però és que si a més a més això li afegim, que tota la maquinària agrícola va en dièsel, ja us podeu imaginar la dimensió del problema que tenim al davant. En 3, 4, 5 anys vista, d'això ens sentirem a parlar molt més, molt més, perquè s'està greujant. I si a més hi afegim els canvis en els patrons climàtics, com ha passat, per exemple, a l'Argentina els dos últims anys, o les collites de panís i de massiu de panís, els porcs també diuen panís. Doncs això de panís, de soja, han baixat moltíssim la producció. I fixeu-vos que estic fent molt d'empresa en l'opció dels cereals, però és que els cereals estan a la base de tota l'alimentació. Els cereals estan a la base dels pensos, i per tant de tota la ramaderia intensiva. I és una cadena terrible que s'està engranant allà i que el problema de tot és que com tenim una alimentació globalitzada de produir així i consumir allà, doncs som molt vulnerables a aquests canvis, no? I això s'ha d'explicar també a l'aula. S'ha d'explicar. Bueno, i per no parlar que després el transport també va en dièsel. I això què vol dir? Clar, si diem això i diem bé, i demà més, no tornem. Però què podem fer davant d'això? Doncs haurem de tornar a fer coses que ja fèiem. A produir més a prop, diversificar la producció, potser no cal tant de caqui segons rom i tanta taronja, hem de començar a diversificar i a fer les produccions més locals, més de temporada, canviar hàbits de consum, i clar, això ho fem d'avui per demà. Això no ho podem fer d'avui per demà, això és un procés. Un procés en què les administracions crec jo que haurien de començar a treballar. I, per desgràcia, no estan en aquesta labor. Però el que us he explicat fins ara és tot molt apocalíptic i tot molt pessimista, però jo soc optimista. És a dir, sí, clar. Soc optimista, si no, no hauràs escrit aquest llibre. Ho dic ara. Jo, com a professor, escriure un llibre on vas patir que malament que està tot i marxem des cap a casa, doncs no és la meva funció com a docent. La meva funció és intentar veure què fem. Ara això no vol dir que marxem la realitat. Els crios, tot això, us ho hem d'explicar. Us ho hem d'explicar amb exemples clars. Us hem de donar eines perquè puguin anar a buscar informació i contrastar el que els diem. I que realment hi vegin, i per desgràcia, el dia a dia de les notícies, contínuament, des que vaig treure el llibre l'any passat, el mes de març,
fins ara, esta part central d'exemples concrets podria estar només feta amb coses que han passat del març fins a l'últim any. A cada presentació he pogut afegir coses de la setmana, com ho explico abans del Silicon Valley. És que és un no parar, per desgràcia. Ara bé, també hi ha coses bones. Com ho fem això? Com ens adaptem a això? Doncs hem d'adaptar això, explicar la realitat. No es podem infantilitzar, per molt minuts que siguin, no es pot infantilitzar com es va infantilitzar tota la societat durant la pandèmia. No els fem pintar arcs de Sant Martí, ni els fem... els posen cançonetes de resistiré, perquè no es tracta de resistir. Resistir vol dir esperar a què passa. I això no passarà. El que hem de fer és tenir una actitud més resilient que no resignar. Més resilient en el sentit de dir, bueno, no pinten bastos, però anem a continuar jugant, no? Anem a continuar la partida. I on està la clau? La clau està en ser conscients de quina és la malaltia que patim com a societat. Totes aquestes crisis, en el fons, no són més que símptomes d'una malaltia. La malaltia és el sistema socioeconòmic que tenim, que és el capitalisme. Un capitalisme que ha agafat com a indicador de benestar el producte interior brut, el PIB. I que el PIB ha de pujar de l'ordre del 2,5-3% anual. Això vol dir que quan us diuen així, no diuen, no ho vol dir. Jo l'exemple que es posa als alumnes és el següent. Imagineu-vos que us dona cada un 100 euros. Això és ull, imagina't ràpid. Dic, i ara, cada any, aquests 100 euros augmentaran un 2,5%. Això ho faig acompanyat d'un full de càlcul i d'un projecte allà, posem la fórmula i anem veient durant 100 anys, és a dir, del 2023 al 2123, com evolucionen aquests 100 euros. I veuen que als 30 anys, 2053, en comptes de 100 euros en tindran 200. Que dintre de 58 o 59 anys en tindran 400 i que al 2123 en tindran aproximadament 1.200. Però han multiplicat per 12. Però quan veuen això diuen, no, no, això és bon negoci. I jo no he de fer res, no, no, jo creixo sols. I en tot cas ho faig al revés. I ara imagineu-vos que viatgem al 1923 i que 100 euros del moment, l'equivalència que tocaré, 100 euros del 1923, ara us faig l'exercici amb la Rosa, avui són 1.200 euros. 100 euros del 1923 a Castalla, avui serien 1.200 euros. Però molts més, molts més. Això què vol dir? Que del 1923 fins ara, la economia ha pujat molt més que un 2,5%. Què necessita l'economia per créixer? Dues coses. Necessita produir béns de consum i necessita consumidors, gent que els consumeix, evidentment, no? Però clar, per produir aquests béns de consum necessitem dues coses també. Necessitem matèries primeres que siguin transformades per tenir aquests béns de consum i energia barata i abundant. Durant els últims 100 anys això ho hem tingut. I a partir d'ara, i ahir és on els faig, els explico la diferència. El 1923 tenim un planeta per explotar, per extreure tots aquests recursos, el que tu explicaves abans del 1,6 terres, no? Tenim recursos per anar extrient, però és que el 2023 hem d'anar a buscar el mateix lloc, el mateix rebost, i està buit, o comença a estar buit. Per tant, aquesta projecció de futur no és viable. I ja, si ens posarem al 2123 pensant en el 2223, és a dir, el creixement lligat a aquest augment del 2,5%, aleshores ens introduïs el que és la funció exponencial, tendeix a infinit, i entenen que això és infinit. I ja us dic, en 20 minuts entenen que un creixement infinit en un planeta finit és impossible.
perquè la terra és redoneta. Els terraplanistes diuen que no. I com a rodona que és, no? com una esfera, per molt gran que sigui el radi, té unes dimensions finites. I a part, el 70% és aigua i un caos. Clar, si jo ara us expliqués qüestions terraplanistes, no? Si vols parlar de terraplanisme, diríeu, no, aquí mos ha portat Josep Lluís avui, perquè hem parlat de principi, no? Però és que els primers terraplanistes són els que aposten fermament pel capitalisme. Perquè aquesta creença de que podem créixer infinitament només se sosté en una terra infinitament plana. Un pla, des del punt de vista geomètric, és infinit. Sempre pot ser una mica més enllà. Els principals terraplanistes que tenim ara mateix són els que creuen, els de Davos i les grans multinacionals, que continuen apostant en el creixement infinit. Per tant, cap a on hem d'apuntar? Doncs primera, des de l'aula, parlo ara, mirar de no ser còmplices d'això i començar amb alternatives. I quan dic mirar de no ser còmplices d'això, per exemple, doncs no treballar en la línia dels objectius de desenvolupament sostenible, dels ODS. I clar, quan dius això, a un claustre comencen a saltar xistes, perquè en els projectes educatius de centre les coses. Una escola innovadora, una escola que creu en els ODS, en l'agenda del 2030 i tal, bueno, però algú al claustre s'ha plantejat que són els ODS, els objectius de desenvolupament sostenible. D'entrada és un eufemisme, però on diu desenvolupament vol dir creixement econòmic. I creixement econòmic sostenible és impossible. Per tant, a més és un oxímoron. Des de llengua tenim una mina. I no podem... L'objectiu 8, si no recordo malament, parla directament de creixement sostenible. Ni verd, ni sostenible, ni... La paraula sostenibilitat se n'ha fet un ús tan abusiu que al final s'ha corromput. De fet, acabo de treure un llibre d'Andreu Escriba que diu Contra la sostenibilitat, que us ho recomano, perquè hem convertit una paraula en totalment... L'hem desvestit de significat. Ara va molt bé per justificar certes polítiques. I les quines són aquestes polítiques? Continua com sempre. Està buida. Sí, està buida, l'hem de buidar, que això, però aquesta habilitat de buidar les paraules de contingut, bueno, ja n'hi ha qui és expert en això, no? Quan em fa no se m'apropio de la paraula llibertat, no? Jo me l'apropio i la faig servir com... Estos terraplanistes que dius, també neguen el canvi de climàtic. En tot cas, com a terraplanista t'ho van pensar que les divisions de dins i cables sempre s'han portat més conya. Sempre molt fàcil. Són exactament les experiències que estan en el canvi climàtic. Sí, encara hi ha gent que està en el canvi climàtic. Alguns, per fer, i d'altres amb mala intenció. De fet, el cas més conegut que s'ha conegut darrerament, el comentava que a l'escena pública s'ha saltat ara fa un parell de mesos. És el cas dels científics d'ExxonMobil. Aquesta gent l'any 82 van fer un estudi de quin impacte, quan van veure el que estava passant en l'indústria tabacalera, que començaven a hi haver querelles contra totes les malalties derivades de fumar, van començar a pensar que allà que no tinguem algun dia una querella per ser emissors de diòxid de carboni, per tindre una indústria que acabi generant diòxid de carboni i algú m'ho reclama indemnitzacions o que no. Entonces, a una sèrie ExxonMobil, a una sèrie de científics, ens va demanar que feren un estudi d'això de quin impacte tindria les emissions de diòxid de carboni sobre l'atmosfera terrestre en relació a l'augment de temperatures. Ells van fer els seus càlculs,
i van callar. Però a partir d'aquell moment, l'agència Reagan, l'agència pel clima del govern de Ronald Reagan, va començar a d'alguna manera ridiculitzar tot el que fos el canvi climàtic i anar i actuar en una actitud molt negacionista, però perquè tenia aquests informes. Fa escassament un parell d'anys, un d'aquests científics l'han portat al Congrés dels Estats Units i ha dit: és que vostès van predir l'any 82 que l'any 2020 la temperatura hauria augmentat tant. I ho entrava. Diu: com ho sabien? I aquell també no havia quasi 90 anys, deia, i dic: bueno, no és que eren molt bons. No sé què estàs preguntant. I nosaltres érem científics, aplicàvem el coneixement científic i traiem uns conclusions. I ara hem arribat tots, allò. Però és que a finals del segle XIX es van fer Remus, un químic, ell, veient tot el carbó que s'estava cremant en aquell moment, va començar a calcular, ell ja va veure, bueno, ja se coneixia que el diòxid de carboni era capaç d'absorbir la radiació infraroja d'una curta i va dir, quina temperatura tindria la Terra, quan augmentaria la temperatura mitjana de la Terra si doblàrem la quantitat de diòxid de carboni que hi ha. Ell va agafar la quantitat de diòxid de carboni de 1896, crec que era. Val? Si la doblem, quan augmenta la temperatura? I li siguen 4 graus. I són 4 graus. Encara no l'hem doblada, eh? Però si tornem a fer calcular ara, que tenim més coneixements, i si no els 4 graus, que això fa més d'un segle que se sap. L'any 1972, una sèrie de científics reben un encàrrec del Club de Roma, fan un informe sobre el decreixement, no? O sigui, avaluen tota una sèrie de paràmetres, com són el PIB, la població mundial, la disponibilitat de recursos, la quantitat d'aliments per càpita i demés, i des del 1972, un segle endavant, però realment ho van agafar des del 1900 fins al 2100, 200 anys, no? Van dir: què passa? Van aplicar la dinàmica de sistemes, els científics del MIT, també s'hi coneix com l'informe Meadows, l'estudi este, perquè feia un matrimoni en Meadows, i el 1972 ells ja veuen que 50 anys després, el 2022, alguns d'aquests paràmetres començaven a caure en picat, és a dir, veien un col·lapse. Ells van presentar diferents escenaris. Diferents escenaris en el sentit de dir: anem a suposar que tot va com fins ara, cap al 2000, en la dècada del 2020 al 2030, la cosa petava. Començava a baixar en picat els recursos, per tant la població més tard acabava baixant també, els mateixos conflictes que això suposava, no? Però un dels escenaris van suposar fins i tot que la Terra era plana, en el fons. Dic: hi ha recursos il·limitats. I què passaria? I hi havia un dels indicadors, que eren els residus, la contaminació, que se n'anava de mare. Però el que no pensem és que quan estem consumint a aquest ritme, els residus que generem també creixen a aquest ritme. I en poques paraules estem dient: continuarem creixent indefinidament, però al final és que estarem fins a dalt. Jo crec que ja no és de sol, no? Ja entesem després, no? Claro, fins i tot en aquest escenari col·lapsaven per culpa dels residus. Quan el van fer, ells el van presentar, evidentment, ells van dir de tot. Bueno, ja veuré, que us podem imaginar, els tractadors que va dir no se va canviar res, sinó al contrari, no? I el que ells creien era que, vist allò, la comunitat política mundial acabaria prenent mesures davant de les evidències que estaven... I veient com anaven. El cas és que avui, el 2023, estem en el pitjor dels escenaris que preveien. No s'ho fa res.
L'any passat, que feia 50 anys de la publicació del llibre, van entrevistar un dels autors, a Denis Meadows. I clar, li van preguntar, i ara què? Cap on anem? Va dir, no tinc ni idea, soc científic, jo no tinc cap molt fèbil tal. Dic, el que sí que us puc dir és que si alguna cosa necessitarem és fer xarxa. I us deia, doncs, començar a pensar en comunitats més petites i començar a fer xarxa i ajudar-nos. És a dir, l'individualisme, que és el que promou aquest neoliberalisme, no? De dir, tu per tu i els altres, tira-li, això ens aboca al fracàs. Vol dir, necessitarem comunitats energètiques, compartir l'energia, necessitarem cooperatives de consum, necessitarem cooperatives de mobilitat, necessitarem comunitats de cures, per cuidar-nos entre tots. En definitiva, totes aquestes coses que els pobles ja sabem una mica el que és. Fer poble, nosaltres fer poble que necessitarem un moment de funcionament. Què fem ara? Pues qualsevol cosa que vagi en aquesta direcció de fer treballs en grup, de fer el treball cooperatiu, però el treball cooperatiu no per fer un producte. El que diuen l'ABP, no? L'aprenentatge basat en aquest aprenentatge basat en projectes sempre és per fer un producte final. Clar, això és el que vol el sistema, per dir-ho d'alguna manera. Vol que ensenyem als alumnes a treballar en grup per produir. No. Ensenyem a l'alumne a treballar en grup perquè el grup se'n beneficia d'alguna cosa. L'associacionisme, el cooperativisme, això no vol necessitar per voler que hi hagi un producte final. No. El moment que tu treus el producte final i comences a treballar en això, ja no ens agrada tant l'aprenentatge basat en projectes. La història aquesta de posar l'alumne al centre, quantes vegades, no sé si hi ha 200 entre el públic, però quantes vegades heu sentit això de posar l'alumne al centre de l'aprenentatge, no? Això és el timó de l'estambita. Jo us diré perquè, quan t'ho diuen, no me digues que no poso res a l'alumne del centre, que és jo treballo pel país, no? Evidentment que vull el millor per l'alumne. Però clar, en el moment que el poso al centre, l'estic fent responsable del seu aprenentatge. I fer responsable del seu aprenentatge és dir, si vols, pots. Això ho heu sentit dir també, si vols, pots. Què no pots? No vols? No, però és que m'acaben de desnonar. És a dir, l'entorn socioeconòmic, deixin xiquetes condicions, l'entorn, no li afecta. No li podem dir que la responsabilitat de l'aprenentatge és seua, perquè no és seua. No li podem transferir tot això. I aquest discurs, que és un discurs neoliberal, l'hem de treure de l'aula. Què és el que hem de posar al centre de l'aprenentatge? Què és el que hem de posar al centre? No l'alumne en aquest sentit, sinó que hem de posar al centre, en un cas, la vida. I tot allò que afavoreix la vida. La vida en comunitat. La vida en comunitat, la vida en xarxa. I, evidentment, l'alumne, la persona, és membre d'aquest grup. Però si agarrar el discurs este de posar el xiquet en... No. Perquè estem transmetent una responsabilitat enorme. I això no... Jo crec que nosaltres som responsables de no fer-ho. I, a més, estem convertint l'educació en un producte. Estem patint i ara una mercantilització de l'educació terrible. I us ho diu que ara està l'assessor digital del Pla Digital Este del Centre, que diu que ho anem. I és terrible. És terrible. No podem fer més d'això. L'educació no és un producte, l'educació és un servei. I nosaltres estem al servei dels alumnes. Evidentment, això és límit que toca, tampoc ho diré jo. Però no perdem de vista això.
I ara mateix el món educatiu està canviant, però la pròpia llei educativa l'han dissenyat, la nova, els currículums, però l'han dissenyat una associació que diu AFE Educació, no sé si us coneixeu, se'n diu allà, no ho voleu. Estan totes les empreses de l'IBEX, o pràcticament totes les empreses de l'IBEX, preocupadíssimes per l'educació. Això s'hauria de començar a fer sospita una mica. En teoria, és perquè generar una població amb molt d'esperit crític, que siguin capaços de transformar el món, i no s'ha de veure. La Caixa, Telefònica, Repsol, BBVA, el Banc de Santander... Aquesta gent té interès en que la població transforma el món o té interès que tot continuï igual? Jo tinc claríssim. I en cap moment, perquè si el transformen igual, el transformen molt, que això ho diuen esteu. No els interessa això. Per tant, i tot el discurs és les competències d'aquestes famoses. Quan tu dius, un xet és competent, dius, home, clar, sí, clar, és competent, ha de ser. Però tot el discurs de les competències, és el llegiu, l'aprendre, aprendre, la iniciativa, l'autonomia i iniciativa personal, no? L'iniciativa personal, tot això, dius, tot això, fixeu-vos clar, a l'individu, tu has d'aprendre tu. I he arribat a sentir dir que s'ha de... que no és tan important els continguts, que s'ha d'aprendre menys, que s'ha de ser més competent. I ara, això, algú que no li tractava allò, si algú no et pot ajudar, perquè has d'aprendre a aprendre a aprendre menys. Com s'aprèn a aprendre menys? Jo no... No fem res i el provar. No, la llei de realitat. A part de treballar les competències, sense una competència que fas és mobilitzar uns coneixements, mobilitzar uns recursos que tens. Si no els tens, no pots mobilitzar-les. Aleshores, treballar per competències està molt bé, però una vegada tens. I el que no pot ser és que sigui una cosa canvi d'altra. I ara mateix hi ha una croada, diria jo, contra tot el que sigui el coneixement. I una croada que va per dos àmbits, defenestrant el que és la memòria. No té res a veure la memòria amb el memoritzar, no té res a veure. I contra la figura dels mestres, dels docents. Ja no han de ser transmissors de coneixement, sinó que han de ser facilitadors, coaches, és a dir, acompanyants. I clar, això és molt perillós. És molt perillós perquè si al final la figura del docent ha de ser un acompanyant, un coach o un... Un dinamitzador, per què cal titulats superiors? Per què calen especialistes per fer això? Si el coneixement ja està al núvol, no? Doncs, però ara, i lligo en el principi, al núvol, a internet, a la digitalització. En mans de qui està el coneixement? Els núvols se'ls emporta el vent. No sé si us passa aquí, però allà als ports, que això estem molt escarmentats. De tant en tant estem dos dies sense internet. Diu, i això és per aquí. No ens passa. Ja quan neve, si fa molt de vent, de vents meteorològiques, totes les tenim un problema. Però és que a banda d'això, ja tenim massa exemples de quan s'ha tallat l'accés a internet o s'ha tallat l'accés a certs continguts. No podem fiar el coneixement a la xarxa. El coneixement ha d'estar accessible. I nosaltres hem de tenir, com a docents, hem de tenir la capacitat de fer veure als alumnes on està aquest coneixement i que siguin conscients que no està només a la xarxa. Per exemple, un dels alumnes és una mica d'espoiler, però una de les coses que els diré, on està? A les biblioteques, als llibres en paper. No permeteu que algú tingui el coneixement a la mà i que hagueu d'anar a donar-li el coneixement que heu de tindre vosaltres. Evidentment no el podeu tindre tot ahir, però podem memoritzar tot. Però sí que podem recordar que a tal llibre està de la informació. La memòria sí que és important, però hem de tindre els llibres. Jo faig una alegoria, diguem-ne,
una reivindicació oberta del llibre en paper i que els alumnes es vagin fent ells la seva biblioteca, no només de narrativa, però un manual de diferents disciplines, de mòbils, no, vull dir, un allò de com fer un mòbil, no, perquè les notes no poden fer servir perquè fa els materials. Això passarà, eh? Vull dir, 50 anys, hi haurà un sentit fantàstic que t'explica com fer el teu... el mòbil maker este, no? Com fer el teu ordinador personal, però els materials no te'l podràs fer, però sobretot com fer-lo, i això és molt interessant. Tot i que el mòbil maker és molt interessant. Fer, per exemple, comunitats, o xarxes de reparació de coses, no? Un fuster, tinguin habilitats per reparar, això caldrà. El banc d'hores? Un banc d'hores, un banc de temps, si no, exacte. Doncs això, cap a aquest tipus de cosetes, cap on diguem crec jo que hauria d'anar el món educatiu i la nostra feina a l'aula, i no en fomentar l'individualisme, sobretot això. Clar, tot això passa perquè deies el problema del decreixement, no? Al final són estratègies de decreixement. Per tant, un poc de deixar obsessió per tot allò digital. I això és molt complicat. Estan... però... sí, perquè és la generació, però aquesta generació no és com la digitalització. És complicat, és molt difícil. El repte és enorme, per part nostra. A més, quan ens trobarem nosaltres, que estem també en el mòbil. Acceptar, nosaltres que encara tenim un poc al món de la lletra, que ells ho estan perdent. El llibre... Que siguin conscients que el coneixement no el tindran sempre. Dir, estos crios, esta generació, segurament serà la més retratada de la història. Sí. Segurament. I també serà la que menys fotografies conservarà. O sigui, els seus fills, els fills d'esta generació, quan fem un salt al 2070, dir, els que tindran 40 anys al 2070, que no n'he sigut encara, el 2030, aquells és possible que tinguin més fotos dels besavis que de seus pares. I seus pares els van fer moltíssimes fotos i selfies i de tot, però no en conserven cap, perquè estan totes en format digital. Ja no se sap on estan. Hi ha gent que té allò de dir que quan acaba el viatge de l'estiu agarrem i triar unes poques, imprimir-les i tens allò, no? Però no ho fem. És una cosa que s'ho fa al principi, després... I de tot ho vas deixant, no? Però això és una absurditat. I quan els fas la reflexió de les fotos que se fan ells, dius, mireu, ara amb el coneixement passa igual. No deixeu el coneixement en mans d'un altre. No ho deixeu mai, l'heu de tindre vosaltres. Heu de tindre accés al coneixement vosaltres. I la manera de tindre accés al coneixement és en un format físic. Per tant, fes una biblioteca a ells, o si no poden ells, una biblioteca comunitària, contribuir a fer una biblioteca. Això jo crec que és... I al final tot va cap a on? Perquè l'alternativa a aquest creixement, diguem-ne, infinit, quin és? Doncs és no creixer. La solució, la sostenibilitat realment què seria? I tu has de ser capaç, millor dir, tu pots utilitzar recursos, però els haurem d'utilitzar en una mesura en què la generació propera es pugui utilitzar en la mateixa intensitat que nosaltres. No sé si m'explico. I la següent també. Quin és el problema? Que ara no estem fent això. Nosaltres ara estem consumint recursos que són dels que venen. No és allò que provi aquell, però provi la cita extra d'una tribu índia, que deia allò de som, com s'ho sé dir bé, no, la terra no és una herència dels nostres pares, sinó que és un préstec dels nostres fills. Tindré això al cap, aquesta idea. De dir, clar, això ho canvia tot. Però tu dius, no creixi. Però, o sigui, en realitat no creixi, tu creus que mantén això, no seria de creixer. Sí, però no de creixer. Perquè si mantenim això, és... No, el que ens farà no ho podem mantenir, el nivell que tenim ara no. Haurem de mantenir, en tot cas, el nivell de vida que teníem, potser als anys 60 o
no m'hauria de voler, ara tampoc s'hauria de dir quan. Què passa quan plantegem això és de créixer, és anar, i la sensació que tenim és d'anar menys. No, de créixer vol dir anar menys. Però fixeu-vos que ho fem des d'una perspectiva capitalista. Per què? Perquè és que no és un altre més d'un capitalisme, no tenim ahir. I pensem que anar més és, doncs que l'any que ve jo guanyo una mica més, que en comptes si guanyo anar de vacances, que te diria a Mallorca l'any que ve a anar a Menorca, si t'he una miqueta més. No pot ser que arribi un pont i allò que diu, no, on vas a este pont? I dius, jo no vaig arribar, no vaig arribar lloc. Home, no pot ser. Ja, tots anem a Berlín, hem fillat un vol. No pot ser, aquesta sensació no pot ser que estigues malbaratant el temps. Has de créixer en aquest sentit. Clar, canviar això és complicat. I tot passa per treure per canviar l'indicador de felicitat. L'indicador de felicitat no pot ser els béns materials, sinó que haurien de ser uns altres. Si en el moment que siguin capaços de posar com a indicador de felicitat la vida, el benestar, les relacions, veurem que podem viure molt millor amb menys béns de consum. I ahir és que, però clar, fer això, on estem immers, sobre la societat de consum, és un... Què passa? Que la realitat ens acompanyarà. Vull dir, cada vegada hi haurà menys béns de consum. I els adolescents del 2040 o del 2050 potser no tenen mòbils, però tindran una cosa, la necessitat de relacionar-se. La necessitat de relacionar-se. Com tenien els del 1643. I la necessitat de relacionar-nos estarà. Doncs ens relacionarem d'una altra manera. No seran mòbils, però això estarà. El que hem de fer és donar els eines per anar amb això. I clar, quan comencem a pensar quines són aquestes eines, nosaltres, i jo crec que ahir tenim una responsabilitat com a generació, és que nosaltres encara hem conegut com se relacionaven o com vivien els nostres avis. Per tant, hi ha aspectes de la vida d'aquestes generacions passades que els poden ser molt útils en el futur. I nosaltres no els farem servir, però tenim la responsabilitat de dir, no les hem conegut, passem-les. Quantíssim de coneixement hem perdut de les últimes dues generacions, tres generacions? Una barbaritat. Des de tornar a l'alimentació, l'ús de la terra, què fem a la terra? Què és el que va millor a castanya al mes de març? Què plantem a mi? Jo no tinc ni idea d'on de plantar castanya. Els porcs sí, res, fa fer temps. Desmena una mica, no? I també ho veus, però fa pesopitat, eh? Però entendreu? Tot això, i com se treballa, i com podem tindre aigua, com podem... Tot això és el que passa. Per això faig una reivindicació una mica de l'hort. L'hort, per molts motius. Com pot ser que els instituts... Les escoles solen tindre hort, però els instituts no. Com pot ser que els instituts no tinguin hort? Com pot ser que tinguem tallat de tecnologia? El laboratori és que química, aula de dibuix, aula de música, aula d'informàtica, gimnàs, o aules d'informàtica. Fins i tot tenim sala d'expulsats. O biblioteca. Expulsats a la biblioteca, mare d'un tindri. He dit, però no hi ha hort. O hivernacle. Com pot ser que no hi hagi un espai dedicat a la producció dels aliments? Que tot l'alumnat sàpiga d'on neixen els aliments, com se produeixen. I ara jo trobo vital, en el sentit més literal de la paraula. Perquè en un futur no tan llunyà, potser molts hauran de començar a produir-se una part dels aliments. I els que no poden, perquè viuen on viuen, com a mínim sabran valorar els aliments que uns altres han produït. I quan aniran a comprar un quilo de tomàquets els demanen 6 euros, sabran que val 6 euros. Igual ja està, no? 6 euros. Però ara, en el fons, és culpa també dels canals de distribució. Quan li vindrà el llaurador que ho ha fet ell, doncs ho sabrà valorar. 6 euros o el que sigui, però ho sabrà valorar. I no pot ser que tinguem un model educatiu, un sistema educatiu, en el que l'alimentació
pràcticament la producció, sobretot d'alimentació, no apareix d'una forma més evident. Però és una cosa que hem de tot. Perquè el que fa és no donar importància. I per això no es valora després. I jo crec que això és un crim. A part, el fet de treballar l'hort a l'institut, al centre, en la teva etapa formativa, fa, primera, que és el de dir, treballes la paciència. Treballes per no donar fruits enseguida. Treballes la resiliència, perquè ara ve una tronar, ara ve una gelar, ara ve un fong, ara ve mil històries. I què fas? Tornes a plantar, tornes a sembrar. No te'n vas a la cara i dir, mira, s'ha acabat. O resistiré, a veure si passa. No, tu tornes aquí, tornes. Treballes l'empatia, encara que sigui de cara a una planta. Necessitarem molta empatia per entendre els problemes. I ho fas amb gent. No pots fer una hort tu a soles perquè també és boig. Perquè has de fer altres coses. En canvi, ho pots fer amb gent. Treballes el... És que estàs fent el treball cooperatiu. Sí que és veritat que hi ha uns productes, però són uns productes compartits també. Però estàs treballant moltes cosetes que són superpotents. Jo crec que hauríem d'anar cap ahir. De coses del món. Jo, treballant a Manresa, vaig acabar fent un hort en uns castells. En Ferran i Tayo vam acabar fent un hort els tres allà. Que va perdre la ment. Vaja, sí. Ja, un pocs. Dic, al final això fa... L'hort porta moltes coses més. Però clar, perquè allà són tot allà és molt indicat. Però hauria de ser arreu. Penseu ara en el centre de València. Una ciutat com València, en l'hort que té al costat, com pot ser que els alumnes de València no siguin experts en produir aliments? Poques ciutats tenen un entorn com el que té València, però que a vegades més, perquè el van tapant d'asfalt, no? Però, clar, és que en altres llocs no donen, però en el país que tenim, per amor de Déu, jo hauria d'estar... Però ara van a fer un jardí que no va explicar tot això. Un jardí? Jardí públic, que explicaran tot lo de l'hort, ah? Però només estarà el jardí, per anar a veure. Però clar, això de... Ja que és el jardí del Botànic de València, sí. Es convertit en això, en un jardí hortícola. De l'horta, de com es produeix, que es fa, tal. Però serà per anar a veure. Però això no té sentit, ja tenen l'horta. Estan llevant l'horta, però clavaran l'horta. I si el jardí que el facin a Madrid, no? Dius, bueno, a Madrid el facin, però el tenen, però a València no l'ha, però no l'heu. I és que a l'altre costat que el tenen en viu. Però el jardí van a fer això. En tot cas, i el que sí que hi ha, o sigui que esperen anar a una cama. Una horta virtual. Obrir un torn de paraules, però sí. Sí, l'obrir un dia... Ja obrir un torn de paraules. Ah, ja. Comentar alguna cosa. Sí. Però són les dades. Sí, és que no... Que no tinc guarda a passar... Sí. Però això sí... Bé, podria estar parlant moltes coses, però... Això té. Està obert el torn de paraules, per si algú vol preguntar-li alguna cosa que considera interessant. Bueno, a mi em sembla meravellós i que m'agradaria que viniera pronto el col·lapse. Així de clar, de tan forta que estic del sistema educatiu. Jo estic a punt de jubilar-me i els meus companys ja estan jubilats, però ja no poden més. En la tonteria que hi ha un dia ja no poden més. Però, sí, és el dia ara mateix. Tot això que has parlat de les competències, de la falta de coneixement, del producte, tot això és què passa quan t'encontres en un institut on la directiva va per ahir i tu t'has que anar per ahir. T'has que anar a la contra. T'has que anar a la contra i és molt, molt, molt difícil. Clar, ahir jo crec que al final ha estat tan evident. Està evident, però jo ho veig encara... No serà immediat, però acabarà quedant...
Mira, per exemple, a Catalunya ja fa uns quants anys que aquesta dinàmica va, l'Escola Nova 21 i tot això, no? Jo casualment conec un company que treballava al Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu pel Departament d'Educació de Catalunya. I fan allò de les proves de competències bàsiques a quart d'ESO. Vale? Fan allò de les proves de competències bàsiques a quart d'ESO i ell era qui les analitzava des del punt de vista estadístic i tal. I un dia li vaig donar i vaig dir, n'hi ha diferències? Heu estudiat si hi ha diferències entre els centres que s'han autoproclamat innovadors que van passar línia i els centres que continuen fent el que creuen millor, el que han anat fent sempre i que els titllen de tradicionals i molt bé, de predemocràtics, dinosaures i tot això, no? I m'ho va dir, doncs no. No es veu cap diferència. No es veu cap diferència perquè l'alumnat bo, l'alumnat que diguem allò que diríem com a bo, que és l'alumnat que es desperti. Este li poses el sistema que li poses, tira per avall. El que no vol treballar, li poses el sistema que li poses, no treballa. El que està pel mig, doncs vas marejant la perdiu. I que al final, quin és el sistema bo? El sistema en el que el professor o la professora se troba més còmode per treballar amb els seus alumnes. Jo no imposaria ni un ni un altre. Jo crec que és un error garrafal imposar un model pedagògic des d'una direcció o des d'una conselleria. Per què? Perquè és que jo puc ser fantàstic treballant en projectes, puc treballar molt, molt, molt bé, però el meu company no, però en canvi el meu company és un crac fent classes magistrals i els sagals aprenen moltíssim, però és un desastre. Quan a mi no em faig és fer classes magistrals, que no en sé. Parella educativa. I ahir és on hauria de haver la capacitat d'aquesta flexibilitat i no anem cap ahir, és molt dur, però no anem cap ahir. Què està passant? Que no està donant resultats i això al final saltarà a la vista. El que passa és que des del sistema, us deia abans, des de l'AF, educatius d'aquesta gent, són molt conscients de que hi ha una degradació del que és l'educació. I estan molt tranquils perquè saben que aquesta degradació que està creant és consumidors amb baix esperit crític, amb poques ambicions, per tant, poques frustracions, i que està molt previst perquè no transformaran res. No pot ser que acceptem com a discurs que l'escola ha de educar els treballadors del futur. No, no. O ha d'educar ciutadans per a la societat en la que viuen. No, senyors. L'educació el que ha de fer és educar ciutadans perquè milloren la societat, que la transformen a millor. No perquè s'adapten a allò, però el que està fent és... recordeu el vídeo aquest del Pink Floyd, no? De la màquina. No. I ahí, hi ha una molt baix. Però és que estan saltant les costures ja. En el cas de Catalunya, que ja en alguns centres porten molts anys, estan veient que no... I comença a veure les famílies. Perquè fins ara el discurs este bon rotllista és un discurs que entra molt bé. Però ja comença a veure les famílies. Les famílies, pensant fa 5 anys, a Castella, per exemple, que l'educar en un portàtil era bo. Ja s'han desmentit. Sí, sí, això està passant tot l'estat. El sistema d'aprenentatge de projecte, per tal, que ara està tan de mort, ja està donant de molt bé. Si no ho fas, i l'altre ho fa, doncs l'altre sap més que d'aquestes. I aquestes coses, qui té que acabar amb molts són les famílies, que com tu dius, el sistema educatiu, les lleis fetes des de les empreses, doncs el que volen són gent no crítica, gent visa i gent que accepta, és a dir, bons treballadors. I a les veus crítiques en totes aquestes dinàmiques dintre del model educatiu,
se'ls ataque i ràpidament se'ls posa l'etiqueta d'això de franquistes directament. Sí, sí, sí. I clar, hi ha molta gent que no els la veu perquè és que se'ls la veu i jo, és que no és això. És que no és res, que se pot fer les coses d'altra manera. Però jo crec que acabarà caient el seu propi pes. El problema és que se'n portarà uns quantes generacions per davant. Sí, sí, sí. El problema és que ningú ja vol o té com a futur alumnes, no? Parla ja d'alumnes de... Ja no universitaris, sinó de, no de segon d'ESO, però sí de segon de baix. Tu preguntes, fa 10 o 15 anys, molts volien ser professors. Tu avui dia preguntes... No, no sé ningú. Ningú vol ser professor. Ningú. Absolutament ningú. Jo, ahir, on tu estàs? No, no, també, no, vaig estar allà on tu estàs. Però després te'ls trobes, de companys. Ja, ja. I ara ve la segona part. Què passa? El que entra al sistema educatiu sense voler ser educador. Està gravant. Que estan utilitzant des del meu punt de vista dos coses, que una és la limitació de llibertats, justament, ¿vale? I per altra que també estem sentint, que és la limitació de la població, el control, control de la població. Sí, sí. Vale. I sembla que la solució que plantegin per dalt i que té bé és la ciutat dels 15 minuts, o limitar drets que hem aconseguit des de del segle passat, i que aquesta va ser la solució, limitar drets individuals, generar polítiques que reduixin la població o generar conflictes que reduixin la població, que almenys ho veig així. Què penses d'això? L'ecofeixisme és una de les possibles vies d'eixida o d'aquest col·lapse. Hem d'evitar caure allà. Però per evitar caure allà ho hem de conèixer. I això també s'ha d'explicar a la paraula. Aquests discursos que a vegades limiten drets i limiten coses que s'han acollit, s'han d'explicar. I no hem de llevar allà d'explicar-ho ni autocensurar-nos, perquè els estem fent el joc. Això no ho hem de parlar. És una via o un neofeudalisme cap a aquestes empreses que controlen. Ara mateix els governs no són dels estats, no són més que titelles d'aquests poders, no? Tenim un exemple claríssim en el Reial Decret que es va aprovar el 27 de desembre que eximia els grans projectes renovables de fer una declaració d'impacte ambiental. Però s'ha fet una llei a poc. Vull dir, obrim una finestra durant 14 mesos perquè puguem presentar tots els projectes i després el tornem a dir-ho, però no. Però la gent està molt preocupada pel cap d'any on la Pedro Ocho es portaria este vestit o llarg. Però el 27 de desembre, no era casual. S'han aprovat coses esta setmana de Falles i a Castelló Madalena, vull dir, perquè coses de Castelló s'han aprovat esta setmana. I sempre hi ha això. El control de la població, això ho deia Malthus al segle XVIII, no? Ell veia que el planeta no seria capaç d'alimentar una població superior a... Crec que Malthus en aquell moment no era conscient que hi hauria la revolució verda, es va dir, no? L'entrada dels fertilitzants en joc, no? Va fer eines. Ara el problema és... Jo no veig tant per la qüestió alimentària, sinó de recursos. No hi ha recursos per tots. Bueno, s'està parlant de zones de sacrifici, obertament. S'està parlant obertament de zones del planeta de sacrifici. Zones que s'han de sobreexplotar perquè les altres visquen bé. Això que van aplaudir,
bueno, anunciant molt molt platereig ara la protecció del 30% de les aigües oceàniques, molt bé. I el 70% restant? Com si l'atmosfera tinguera límits, o les aigües tingueren límits, els corrents oceànics. Què vol dir protegir el 30%? Que l'altre 70% pot ser el que et dona la gana. Pel que fan mesures específiques de control de la població, hi ha moltes teories conspiranoiques, la població decreixerà per naturalesa. Ara mateix tenim un índex de natalitat que ronda el 1,3. En els països desenvolupats, sí. Perquè es mantingués la població hauria de ser 2,1, o sigui, d'una parella no hauria de ser 2, no pot ser ni junt en el moment, no? La població decreixerà. Suposo que te refereixes a que creixi de forma voluntària, volguda i dirigida per algú. Que hi hagi... Això no me carregamos a... Vull pensar que no. Però... Però al final necessiten consumidors, necessiten treballadors. Nosaltres ja hi tenim una defensa. No és molt bona, no? Però... Sí, però les persones que no produeixen i que no consumeixen... Bueno, i això ja ho fa. Hi ha una població per dalt, i una població, ara es parla jo des de gent en diagnòstic, i no es valides, i ha estat Twitter... Bueno, a l'Alacant, no era l'Alacant que van prohibir la mendicitat. Sí, va prohibir. I els multava, no? És absurd, no? Tots aquestes mesures feixistes en volem més. Ho va veure a Madrid també, no tracta ni que se'ls feia als avis durant la pandèmia, no? Sí, això, episodis d'estos ens volen, des de la seva mena i ben fiquin, ja volem. Però ja no sé si tant és d'una forma massiva a tot un cop, com per poder realment influir en un canvi poblacional, eh? Això ja no ho sé, ho veig molt... Clar, està la qüestió dels virus, que se'ls llancen expressament... Jo, seguint un poc l'argument de la pregunta que ha fet ell, no és el control de la població, però sí, possiblement, el control de la natalitat, no ho sé, però el control de les llibertats, que era una part de la seva pregunta, crec que per ells sí que l'han descrit, va dir en general, no? És a dir, tu vols seguir sent feliç, consumidor i tenint el que t'has de tindre, part d'aquestes llibertats, en un futur, estaran retallades. I aquesta idea del neo, com heu dit? Sí, neofeudalisme. Aquesta idea crec que sí que, en certa manera, sí que està per dalt funcionant. A canvi, com pots estar com estàs? A canvi de perdre llibertats. Ara tinc un exemple. I ja està parlant-se, teòricament. Ara tinc un exemple, ja veurem què passa. A França, Macron, Pepe de Negreta, i els francesos estan tirant al carrer, a veure què passa. Ho diria, hi ha hagut altres moments de la història que les coses no han anat com alguns esperaven, i que hi haurà la gent s'haurà de rebotar la revolució en certs llocs i la gent se rebotarà. El que passa és que crec que no ens cou prou. No, no cou prou. Però era el moment que... És a dir, en el moment que la població no tingui res a perdre, perquè ara encara consumim, en el moment que no podem consumir i no tinguem res a perdre, jo no sé si ho veurem la cosa, eh? Això... El sistema de les altres... Estava a deixar-se carregar que no arriba a coses així. Tot el pixet. El capitalisme és una cosa que no hi hagi com el que fos. Una última pregunta? Una darrera pregunta? Una pregunta. Educar pel col·lapse, per
passaria perquè s'educar a xiquets des de primària a comprendre el món. Sí, sí, clar, clar, clar. De fet, és el pas previ. Han d'entendre el que està passant, però se'ls ha d'explicar el que està passant. Clar, no se'ls pot, no es podem enganyar. No els podem dir que... O sigui, el dia de l'aigua, el dia de l'oceà, no sé que el tenim un dia i ja està. No, clar que se'ls ha d'explicar. Però se'ls ha d'explicar des del que passa a nivell ambiental al que passa a nivell social i d'aquests perills. Clar, clar. Si no, sí, sí. Però bueno, un llibre que es diu, mira, no m'ho fa pensar, un llibre de Leopold Clausmil que es diu, està en castellà, Com funciona el mundo. Sí, este jo, llibre... Chomsky s'ha referenciat en algun moment, sí. Però este llibre, és que hauria de ser, no, l'enciclopèdia Álvarez Aguilera, no en sé, tot, una mica... Però aquest és un llibre que té passatges per agafar-los i portar-los a l'aula i que entenguen com l'energia ha modelat, el control de l'energia ha modelat el segle XX. Bueno, ja és una mina. I sobretot això, per entendre el món en el que viuen. És que és fonamental. Totalment. Mostra que hi ha totes les coses. Batlab, S-M-I-L. Com funciona el món. Com funciona el món. Molt recomanable. A la portada allà em penso que posa una cita del Bill Gates que diu, ai, que quan veus allò dius, ai, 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 no feu cas. No, però jo me la vaig llegir quan portava mig llibre, quan vaig donar mig llibre m'estic llegint i diu, però això ho està recomanant el Bill Gates, i diu, no ho havia vist. És una passada. Ja té capítols que són, bueno, mel per entendre el món, eh? Moltes gràcies. No se cambia, pero ya sabes que no pero ahora descansem una temporada. ¿Has esperat? No. No te lio.